Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. S'ha reconegut la tasca de projecció de la llengua catalana arreu del món al filòleg Antoni Maria Badia i Margarit. L'Institut d'Estudis Catalans ha homenatjat un dels seus membres més il·lustres, el filòleg Antoni Maria Badia i Margarit, a qui ha volgut reconèixer la seva tasca per projectar internacionalment la llengua catalana. Durant l'acte han definit Badia i Margarit, que va ser el primer rector de la Universitat de Barcelona de la Democràcia, com un heroi cultural que ha lluitat per la defensa del catalanisme. El lingüista va rebre el 2003 el Premi d'Honor de la Llengua Catalana. L'Institut ha recordat que, tot i que la seva especialitat és la gramàtica històrica, Badia i Margarit també ha estat un estudiós de la toponímia catalana, i és l'aportació en aquest camp la que li ha estat reconeguda en l'homenatge que s'ha celebrat a la Sala Prat de la Riba dins del 24è Congrés Internacional de Ciències Onomàstiques. L'acte ha estat presidit per Salvador Giner, president de l'Institut, i ha comptat amb les intervencions d'Yvonne Griley, directora general de Política Lingüística de la Generalitat, així com la del president de la secció filològica Isidor Marí, i la de Josep Moran, director de l'Oficina d'Onomàstica de l'Institut. Precisament ha estat Josep Moran l'encarregat de glossar la trajectòria de Badia i Margarit, la personalitat del qual ha classificat, inspirat en la mitologia grega, dins de la raça dels titans, i més concretament l'ha comparat amb Prometeu. Tità per la seva gran potència física, però sobretot intel·lectual, i respecte de Prometeu pel seu esperit d'iniciativa, especialment en el camp de l'activitat lingüística, ha explicat Moran. Per la seva part, Yvonne Griley ha volgut reconèixer públicament el compromís personal de Badia i Margarit vers la projecció internacional de la llengua catalana i l'ha definit com un heroi cultural que ha lluitat per la defensa del catalanisme. En aquest sentit, ha recordat algunes cites del qui va ser rector de la Universitat de Barcelona, com per exemple: «El català no morirà, però cal que els catalans no canviem de llengua». Finalment, Isidor Marí ha donat les gràcies en nom de l'homenatjat, a qui ha qualificat del nostre mestre estimat i un emblema de la fidelitat a l'educació i a la resistència cultural. Segons ha dit Marí, el doctor Badia ha estat un mestre modèlic que ha obert nous camins per als altres i que ha salvat obstacles insalvables, una cosa que ha fet incansablement al llarg de la seva vida. Per la seva part, Giner l'ha definit com un patriota i un exemple a seguir.